Bé, bon dia a tothom, a les persones que ens acompanyen en aquest pavelló poliesportiu d'Esterri d'Àneu i aquelles que ens segueixen per streaming a través del web de Lleida Televisió. Benvinguts a aquesta desena edició ja, són 10 anys d'aquestes jornades per l'excel·lència a Esterri d'Àneu i, per tant, només de començar el que hem de fer és saludar o felicitar una persona que ens ha acompanyat fins al moment de començar, que la gent que ens està seguint per streaming no ha pogut veure, i alguns de vostès tampoc, que és en Roger Fillet, de la Jove Orquestra Nacional de Cambra d'Andorra, de la Jonca, i desitjar-li molts d'èxits en els seus estudis de música. Moltes gràcies, per tant, Roger Fillet. Ja saben que, com en aquests últims anys, també aquesta edició de les jornades combina aquest format presencial, com els dèiem, la transmissió per streaming i amb una àmplia difusió de manera continuada per les xarxes socials. I un any més, qui té la paraula només de començar, és el president de l'associació que les organitza, el senyor Jesús Montoliu. Senyor Montoliu, si és tan amable, moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom. Honorable senyora Esther Capella, consellera del Territori de Generalitat de Catalunya. Il·lustríssim senyor Joan Talarn, president de la Diputació de Lleida. Excel·lentíssim senyor Josep Castells, delegat del Govern de la Generalitat de l'Alt Pirineu i Aran. Senyora Roser Bombardó, directora general de Polítiques de Muntanya i Litoral de la Generalitat de Catalunya. Senyor Joan Masferrer, director general d'Estratègies Territorials de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssims presidents i presidentes de Consells Comarcals, diputats, alcaldesses, regidors, ponents, amigues i amics. És un veritable honor per mi obrir aquest acte que s'emmarca dins de les desenes jornades per l'excel·lència que viurem avui i demà amb un format dual, com molt bé deia el Josep, presencialment i amb streaming, per TV Lleida, gràcies novament a la seva companyia. I que aquest cop tenen quelcom d'especial, i és que celebrem el nostre desè aniversari. I ho fem per sentir-nos humilment orgullosos del camí recorregut que enfila fites més altes com la pica d'estac que ens acompanya, amb una mirada serena, reflexiva i optimista de cara al futur. En primer lloc, voldria manifestar el nostre sentit agraïment en nom de l'associació com honoro a presidir a tots aquells que han fet possible aquest fantàstic i encrescador viatge com són les Jornades per l'Excel·lència. Espero i ho desitjo sincerament que aquest viatge permeti contribuir a l'aportació de valor per generar nous marcs de col·laboració, nous marcs d'aquesta cooperació profunda i oberta que consolida les arrels de veïnatge, d'estima i de relació transfronterera, que en el fons són l'essència de les Jornades de l'Excel·lència, que volien ser un espai de reflexió i de debat molt més enllà de les fronteres i de les muntanyes. No es pot parlar ni de Pirineu ni de futur sense una veritable mirada local, transfronterera i transpirinenca. I això ho hem de fer amb qüestions molt bàsiques que afecten a la confiança i el treball pel bé dels territoris de muntanya, que ha de permetre avançar en aspectes cabdals com el progrés econòmic, com la captació i la retenció de talent, com l'habitatge i l'emprenedoria, com la singularitat i la sostenibilitat, sostenibilitat des d'aquesta mirada tan polièdrica com és la cultura, el respecte d'aquest medi natural que ens envolta, una mirada a, probablement, un foment i una modernització del sector primari i tants d'altres que suposo que abordarem durant aquests dos dies. Però tots, absolutament tots, han de tindre
l'objectiu de reafirmar la mirada i la voluntat de generar dels territoris de muntanya un entorn i un indret dinàmic i viu, amb plena capacitat d'aportar valor a la societat, pensades per i amb les persones. Permeti'm que reforci de nou aquest aspecte, doncs crec que hem de treballar per un Pirineu sostenible. Però no serà possible si no es fa amb la gent del Pirineu, des del Pirineu. Crec humilment que només així assolirem el tan manit sentit de pertinència i ens consolidarem com aquell territori que vol ser petit indret, doncs només representem l'1% del territori del nostre país, però som quasi bé el 20% del seu territori. I així, potser així, esdevindrem un Pirineu sostenible orientat a l'excel·lència. Aquest és el repte. I durant 2 dies debatirem i reflexionarem, estructurat amb 7 eixos de treball que veuran moguent-se durant aquests 2 dies, i veurem com fer-ho i com fer-ho de manera sostenible. Permeti'm, sé que anem una mica en retras i per tant escurçaré el discurs que anava a fer, que abusant una miqueta d'aquesta, la seva generositat i amabilitat, tanqui tot recordant la figura de l'estimat Miquel Martí i Pol, no? Que escrigué com si de sobte el temps alentís el seu curs. Ara la pedra estableix una nova cadència dels mots. Perdura en el silenci aquell so de greu, de plenitud, de vida compassada, només el vaivé dels sols i de pluges. On s'ebulla que els anys ens portin, acompanya'm, record d'aquest instant i fes-me fort. On s'ebulla que el temps ens porti, espero que tots recordem aquest moment com un moment en el que vam treballar humilment per fer un Pirineu millor. Espero i desitjo que disfrutin d'aquestes les seves jornades per l'excel·lència. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Montoliu. Té ara la paraula l'alcalde d'Esterri d'Àneu, el senyor Pere Ticó, com cada any. Moltes gràcies, alcalde, per ser aquí pel seu suport. Moltes gràcies. Hola, molt bona tarda. Sigueu benvinguts i benvingudes a Esterri d'Àneu. Moltes gràcies per assistir en aquesta 10a edició de les Jornades per l'Excel·lència. Un any per celebrar aquesta primera dècada de vida de les jornades, on personalment crec que s'ha escollit una temàtica on el títol ho diu tot, quin futur volem pel Pirineu. Primer de tot, voldria agrair la presència i el compromís de totes les autoritats per acompanyar-nos en el dia d'avui. És un privilegi poder comptar amb la presència de l'honorable senyora Esther Capella, consellera de Territori de la Generalitat de Catalunya, l'il·lustríssim senyor Joan Talarn, president de la Diputació de Lleida, l'excel·lentíssim senyor Josep Castells, delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya a l'Alt Pirineu i Aran, la senyora Roser Bombardó, directora general de Polítiques de Muntanya i Litoral, la senyora Eva Fiter, directora de l'Institut per al Desenvolupament i promoció de l'Alt Pirineu i Aran, l'il·lustríssim senyor Carlos Isus, president del Consell Comarcal del Pallars Sobirà, diputats, presidents i presidenta dels Consells Comarcals, consellers, conselleres, alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores. I sobretot, voldria fer un especial agraïment als responsables que fan que tot això sigui possible, el comitè organitzador de les Jornades per a l'Excel·lència. Moltes gràcies, Jesús i equip, per liderar aquestes jornades. 10 anys de jornades es diu ràpid, però tots sabem que darrere dels 10 anys hi podem trobar molta feina, molt esforç, molta passió i, sobretot, un excel·lentíssim nivell de ponents i de jornades. Gràcies per l'enorme esforç que feu altruistament en l'organització i la transformació d'aquest espai, que ens permet la reflexió
i que és un punt de trobada entre professionals de diferents sectors, amb la voluntat d'aportar un impuls intel·lectual, social i cultural a les nostres valls, al Pirineu i des de l'any passat amb l'estreta col·laboració amb el govern d'Andorra. No em voldria pas deixar els agraïments a tots els voluntaris, patrocinadors, col·laboradors i al públic que avui ens acompanyeu. Moltes gràcies per creure en aquestes jornades. Com a alcalde d'Esterri d'Àneu, com a fill del Pirineu, pare pirinenca, pare d'una pirinenca, és un veritable honor formar part d'aquestes jornades, on any darrere any ens han aportat el testimoni d'experts, d'un gran ventall de temàtiques i diversitat, sempre amb l'eix pirinenc com a fil conductor. Però enguany, com he dit, el nom ens ho diu tot. Diu molt sense gaires toms, amb una paraula clau, com és futur. Estem aquí per preguntar-nos quin futur volem pel Pirineu. Aquesta pregunta ens pot portar a moltes respostes, però sobretot ens porta a molta reflexió per davant, molt treball, molts replantejaments de models de vida, de feina, d'obtenció de recursos, de mesures de sostenibilitat. En resum, ens porta a un gran punt d'inflexió i això és una gran oportunitat. Els habitants del Pirineu som conscients que som poca gent en un territori amb molta extensió, però això sovint hem sigut els grans oblidats. O bé, ens ha tocat demostrar amb doble esforç per ser escoltats i donar visibilitat a les mancances i dificultats del Pirineu. Això que d'entrada ha sigut una desigualtat, també ens ha convertit en gent més conscient i més lluitadora. N'hem buscat oportunitats en un entorn privilegiat com és aquest, on avui el parlar de futur és plantejar-nos un grapat de reptes per davant. Per això, des d'aquí cal donar un reconeixement a les institucions, com la Generalitat de Catalunya, que ha fet una aposta ferma pel Pirineu amb el desplegament de les conselleries i també amb la nova llei de muntanya, en substitució i actualització de la llei d'alta muntanya, creada l'any 1983, avui en dia obsoleta. També un reconeixement a la Diputació de Lleida amb el seu compromís, suport i aposta clara cap als municipis del Pirineu. També institucions com l'IDAPA, l'Institut de Desenvolupament de l'Alt Pirineu, per al seu treball exclusiu amb i pel Pirineu. Però sobretot el gran reconeixement i homenatge és pels pirinencs i pirinenques, que dia a dia apostem pel nostre territori i volem un futur pròsper, més just i igualitari per casa nostra. Per això, espais com els que els ofereixen enguany les jornades són una eina de coneixement, reflexió, divulgació i reivindicació de tot allò que som i cap a on volem anar. Per definir entre tots aquest futur, el nostre Pirineu, estic més que segur que entre tots ho podem aconseguir. Bones jornades i moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde. La Diputació de Lleida és una altra de les institucions que donen suport, com ha dit l'alcalde d'Esterri d'Àneu, aquestes jornades, i avui ens acompanya de nou el senyor Joan Talarn, que serà ara qui els dirigirà la paraula. President, gràcies. Bona tarda. Bona tarda a totes i a tots. Alcalde, consellera, president de l'associació que tira endavant les jornades, delegat del govern, permeteu-me que m'afegeixi a la resta de salutacions, amics i amigues, tots els que sou avui aquí. En primer lloc, permeteu-me que us feliciti. Us feliciti per l'encert, en primer lloc, per aquests 10 anys, però també per l'encert pel que fa al tema del debat i de reflexió que heu decidit enguany. En totes les edicions anteriors que he pogut assistir-hi, recordo, per exemple, les de les que parlaven sobre feminisme, salut mental, educació, eren temàtiques que abordaven temes de país. I això era important, perquè justament el Pirineu era un lloc on podíem parlar, evidentment, sol faltaria, de temes de país. I això no és contradictori amb el fet que aquest any, justament, parleu justament del Pirineu, que parleu del vostre territori, que parleu d'aquesta terra. I no és contradictori perquè el futur de les comarques pirinenques també és un tema de país, sol faltaria. I això ho tenim molt clar des de la Diputació i per això hem apostat, com deia ara fa un moment l'alcalde,
decididament. I la primera batalla estarà guanyada quan els professionals, els empresaris, quan tot l'àmbit polític del país tingui clar això, que aquest és un tema de país. Cada cop és cert, cada cop es veu més, però cal que ho anem explicant, ho anem reclamant, que aquest és un tema de país. Aquesta seria la primera batalla. La segona batalla, en tot cas, la començarem a guanyar si coincidim tots que estem obligats a cercar estratègies per al desenvolupament sostenible dels territoris de muntanya. I veient l'ambiciós programa de conferències que heu preparat justament per aquesta jornada, les taules rodones que tenim també ara mateix, resta clar que no es pretén ni es vol un creixement ni una explotació intensiva d'aquestes comarques com la que es va produir en altres moments, en altres espais, com podria ser el cas de la costa o en altres espais també de muntanya, no concretament el Pirineu. Crec que això és una oportunitat. I crec que l'estem descobrint, aquesta oportunitat. Allò que ens està passant al Pirineu darrerament perquè fa l'àmbit turístic, però que ha d'anar molt més enllà, és justament la capacitat de tenir un territori sostenible que està cuidat i un territori que té capacitats de poder acollir, de fer una acollida sostenible i de qualitat a les persones que ens visiten. I després també, sobretot, a aquelles que es volen quedar a viure, que són les que necessitem justament en aquest territori. Crec que tots som conscients que hem d'abordar el futur d'aquestes comarques des de l'assumpció de la realitat que ningú no pot negar. Viure en entorns de muntanya comporta una sèrie de hàndicaps que poden arribar a ser negatius si no apliquem mesures correctores que durant moltes dècades s'han obviat. La Diputació de Lleida vam ser-ne conscients ara fa 4 anys i vam decidir aportar el nostre granet de sorra, un granet de sorra que vam anomenar la discriminació positiva. Un plus que podem quantificar fins un 20% per damunt del respecte del que aportem com a Diputació a la resta de municipis, per exemple, als municipis de la Plana, doncs, en tots aquells plans econòmics que tots els municipis de la Diputació de Lleida tenen dret, des del pla de camins, el pla d'inversions i també els plans de promoció cultural o els plans que tenim també de despesa corrent. Sempre hem afegit aquest 20%, perquè aquest 20%, sens dubte, no és la solució definitiva, sens dubte que no. Una solució definitiva que a una de les conseqüències, com deia abans, de viure en l'àmbit de muntanya. Però, sens dubte, ajuda i comença a ser exemple, no tan sols per nosaltres, sinó per altres institucions que també veuen que aquesta discriminació positiva pel nostre Pirineu és necessària, sens dubte. De manera que no tan sols estem explicant que tenim un problema, que és aquest hàndicap que provoca a vegades viure en àmbit de muntanya, sinó que aquest problema l'hem de saber convertir en una oportunitat i saber trobar la solució per buscar aquesta oportunitat. I aquesta va ser la idea de la discriminació positiva. I de fet, com deia, aquest factor ha permès que altres institucions, i crec que la Generalitat és un bon exemple, aquesta discriminació positiva ha servit perquè la Generalitat desenvolupés, per exemple, una llei de municipis rurals, amb una atenció específica a l'àmbit municipal. I això crec que també ens hem d'alegrar tots plegats perquè ha sigut un esforç de fer evident aquesta necessitat. Són 3 els factors que contribueixen justament a fer arrelar projectes de vida en un territori. En primer lloc, disposar de serveis bàsics a una distància assumible. En segon lloc, tenir vies de comunicació útil, perquè aquesta distància assumible hi hagi bones vies de comunicació. Tant vies de comunicació del segle XX com les vies de comunicació del segle XXI, les xarxes de comunicació a través d'internet. I un tercer peu té aquesta capacitat, que és, evidentment, disposar d'oportunitats per guanyar-se la vida. Aquest és el repte, un repte que està aviat dit, però que és molt complex de tirar endavant. Aquests són 3 aspectes sobre els quals cal treballar. Per exemple, i perquè fiqueu un exemple, desplegar la fibra òptica en qualsevol municipi de la Plana és relativament mecànic, però no ho és pas així a la muntanya, on per superar un desnivell de 300 metres per arribar a un nucli habitat s'ha d'obrir 10 quilòmetres de carretera. 10 quilòmetres de carretera que costen el mateix aquí que l'Hospitalet de Llobregat, però que sembla que, com que serveixen a menys gent, no són tan prioritaris. Però aquesta és la descripció del problema. Només és la descripció del problema. D'acord, això passa. I les solucions? Mireu, estem a Esterri d'Àneu, un municipi de la comarca del Pallars Sobirà, on municipis, Consell Comarcal, Diputació i Generalitat hem sumat esforços per invertir prop de 2 milions d'euros per actuar directament sobre els camins de titularitat municipal que garanteixen l'accés a nuclis de població. Això suposa, a la pràctica, multiplicar per 4 les inversions en aquestes vies que ara eren habituals però que es feien cada un per la seva part o no es feien en alguns casos. Hem aconseguit fer-ho, generar un esforç comú per poder tirar endavant aquest projecte. I això ho hem fet perquè sabíem que hi havia un problema, però el que hem fet és buscar una solució a les administracions.
El Consell Comarcal, com deia, en lloc d'enrocar-se en la descripció del problema, va decidir implicar-hi una solució. Certament no és una solució definitiva, però una solució efectiva pensada en el benestar de la ciutadania i amb la complicitat de totes les administracions del país. Però encara us afegiré un altre aspecte d'aquests 10 quilòmetres de carretera a fer. Els tràmits burocràtics i legals que requereixen són els mateixos que necessita l'Ajuntament de Sabadell. Amb la diferència que Esterri, per exemple, té 10 vegades menys de personal municipal per fer front a la mateixa quantitat d'informes, expedients, autoritzacions, compliment de requeriments i justificacions, el que contribueix a vegades, malauradament, a alentir i retardar l'entrada de la primera màquina del camí per començar a fer la reparació. A la muntanya, 10 quilòmetres són molt més llargs que 10 quilòmetres a la plana, sens dubte, i això ho hem de tenir present. Per tot això, afortunadament, i ho sap molt bé la consellera Esther Capella, que ara justament en parlàvem, perquè a més és dona de muntanya i gran còmplice del govern per començar a bastir solucions positives a moltes de les casuístiques que avui posareu sobre la taula. Confio que tingueu unes jornades en les quals pugueu parlar moltíssim del Pirineu, puguem generar aquest futur que necessitem tots per a aquestes terres, perquè, com us deia, aquest és un tema de país. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president de la Diputació de Girona. I ara sí, ens acompanya avui per tancar aquesta sessió de cloenda de les desenes jornades l'honorable senyora Esther Capella, consellera de Territori del Govern de Catalunya. Consellera, moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies, benvinguda. Bé, molt bon dia a tothom. Gràcies, senyor Puigbó. President de la Diputació, alcalde, primer alcalde d'Esterri d'Àneu, president de la Diputació, delegat del Govern de la Generalitat per l'Alt Pirineu i l'Aran, directora general, director general, directora de l'IDAPA, president del Consell Comarcal del Sobirà, alcaldesses, alcaldes, diputada o diputats, senyores i senyors, regidors i regidors també. Per tant, espero no haver-me deixat a ningú en aquest reguitzell de salutacions. Voldria agrair en primer lloc al senyor Montoliu, president en aquest cas de l'associació que lidera aquestes jornades d'excel·lència. Voldria agrair en primer lloc la invitació a intervenir en aquesta sessió inaugural de les Jornades per l'Excel·lència, unes jornades oportunes i necessàries. Abans es feia la descripció de les diferents matèries que s'havien anat abordant, matèries que sí, efectivament, eren matèries de país, però que també doncs, la realitat del Pirineu doncs, hi és present i a vegades molt més amagada que la realitat del país sencer. I deixeu-me que m'agafi en el títol no, d'aquestes jornades d'excel·lència perquè no deixa de ser provocador. Quin futur volem? És una pregunta que tots plegats ens fem i al Pirineu ens la fem tot sovint, no d'ara, sinó diria que des de sempre, per moltes raons. De fet, podríem dir que la resposta a aquesta pregunta ha de ser bàsicament el fonament de l'activitat política i ens hauria de determinar el full de ruta de totes les institucions, les més pròpies, les municipals, però també, evidentment, doncs, les supramunicipals i sense cap dubte, doncs, el govern de la Generalitat de Catalunya. De fet, algunes de les decisions que prenem al Departament de Territori són determinants per a aquest futur. Són molt determinants per a aquest futur i també com abordarem el futur de l'Alt Pirineu, també de l'Aran, i com abordarem doncs, què passa en el Pirineu i què passa en aquesta part del país extensíssima, menys poblada però extensíssima territorialment, jo diria que també font de molta vida per tot el país sencer. Diria que són algunes de les decisions que li toca prendre al Departament de Territori i no en va perquè també som el departament amb més doncs, capacitat inversora. Amb permís del conseller Campuzano tornaré a dir el més social del govern de la Generalitat perquè, entre d'altres coses, sobre nosaltres pivota drets fonamentals com és l'accessibilitat, la mobilitat, la reequilibració del territori,
l'accessibilitat i la mobilitat que ens permeten doncs, que qualsevol persona en qualsevol dels indrets del nostre país doncs, tingui igualtat d'oportunitats per poder accedir a tots els serveis i, per tant, pugui fer efectius tots els drets. I l'altra, que per nosaltres és bàsica i essencial i pel actual govern de la Generalitat ho és, garantir i, per tant, vestir, construir el que hauria de ser un dret fonamental, que no és una altra cosa que l'accés a l'habitatge, el dret a l'habitatge. I som conscients del paper que ens toca jugar com a Departament de Territori, en som molt conscients. Som conscients de la nostra responsabilitat, també en l'ordenació i en la definició del país del futur, pels 20, pels 30, pels 40 i pels 50 i 60 anys que han de venir pel davant. De nosaltres depèn que el país tingui futur i que el Pirineu tingui un futur esplendorós, excel·lent i d'excel·lència. Un país que volem, com no pot ser d'una altra manera, que el volem socialment just i pròsper i lliure. I conscients que som el nostre departament, com deia, és el més social del govern, doncs perquè hem de garantir drets que són bàsics i essencials, la mobilitat i l'accés a l'habitatge. Quan aquesta pregunta sobre quin futur volem, ens la fem en un àmbit molt territorial molt singular, com és el Pirineu, que té unes necessitats molt específiques. Un àmbit, algú ja ho ha dit abans, no?, que em sento com a propi perquè estic a casa, on vaig néixer, on vaig créixer. Per tant, penso que la jornada obre una sèrie d'interrogants que tots plegats ens hem de saber respondre, que ens hem de saber contestar. El futur que volem des del punt de vista del govern de la Generalitat doncs ha de ser, sobretot, doncs compartit. No aïllat, ha de ser compartit. Ha de partir d'una radiografia molt transversal. Vol dir que tothom s'ha de sentir interpel·lat. Algú deia, ho hem de decidir, ho hem de dibuixar des d'aquí. Sí, també, però és evident que ha d'estar interpel·lat tot el país en allò que passi en el Pirineu. Per moltes raons, perquè s'entengui i perquè també doncs, participi del disseny del quin ha de ser el futur. Perquè sense el Pirineu tampoc hi ha país i, per tant, el país és incomplet. Per tant, ha de partir d'aquesta radiografia transversal i compartida i, evidentment, ha de tenir una estratègia compartida. El futur, com ens hem cansat de dir i tot sovint diem, ha de ser just i sostenible, ha de garantir els drets i el benestar del conjunt de la ciutadania, visqui on visqui, arrelant, evidentment, arrelant a la gent, a la ciutadania, en aquella part del país on vol viure i on desitja viure. Per nosaltres és molt important parlar d'arrelament i parlar doncs, de que les administracions públiques, el govern de la Generalitat, el govern del país, doncs, ha de fer possible que la gent, és a dir, ha d'evitar que la gent hagi de marxar de casa o hagi de marxar del lloc on vol viure perquè no hi pot viure. Per tant, el repte és majúscul. I aquest és el nostre, és un repte majúscul, és el nostre compromís i tenim tota la voluntat i tota la força doncs, per acceptar el repte i per intentar doncs, que això acabi passant, que el compromís sigui doncs, una realitat. El passat mes d'abril vam presentar la Seu d'Urgell, jo no hi era, hi era el conseller Fernández i per tant la directora general, la senyora Roser Bombardó, els projectes estratègics de l'estratègia Pirineu. Un full de ruta consensuat per guiar el desenvolupament sostenible en els pròxims anys i amb un segell i identitat propis, perquè sense que s'hi posi l'empremta i la mirada de la gent que hi viu, doncs seria un projecte imposat. I per tant, aquí rau la importància de tot allò que fem, que sigui compartit i que sigui desitjat i que a més doncs, hi participen les persones que se senten directament interpel·lades i que en definitiva viuen en aquesta part del país. La presentació dels 8 eixos de treball, els 14 projectes estratègics, diria que van ser un pas i afirmo que van ser un pas molt significatiu per poder desenvolupar polítiques específiques coordinades, adequades a la realitat, a la riquesa humana, econòmica, paisatgística, natural i cultural del Pirineu, polítiques per generar
noves oportunitats del que ha de ser el desenvolupament socioeconòmic, pensant com es pensa en el Pirineu i com som la gent del Pirineu, i no insistirem en aquesta qüestió, i no volguent traspassar o traspolar coses que passen en d'altres indrets. Podem aprendre de l'expertesa de d'altres, però nosaltres també hem de poder fer les coses de forma diferent. Es tracta de projectes concrets, singulars, d'escala pirinenca i orientats al benestar, al progrés i a la lluita contra el canvi climàtic. Projectes que generen il·lusió, que millorin la qualitat de vida de la gent que viu al Pirineu, sens dubte que són la millor eina per poder arrelar a la gent en el territori i al país on vol viure. Projectes que s'han seleccionat per la seva capacitat de canvi i, a més, la seva capacitat de transformar, la realitat a la que van dirigits i, per tant, també doncs, la seva viabilitat i també l'efecte multiplicador que alguns d'aquests projectes poden generar i que ha de ser necessari que generin. Per arribar fins aquí, doncs ens ha calgut molta capacitat d'escolta, escolta als agents socioeconòmics, a les institucions i administracions pirinenques, i per tant vull reiterar l'agraïment a totes les persones que hi han volgut participar, que hi han participat i que segurament doncs, avui esteu totes plegades per aquí. Ara ens toca doncs, dibuixar un pla transversal que vagi més enllà dels que hi som ara en aquests moments, no? 2024-2030, un pla d'acció que va molt més enllà, definint les accions necessàries per tirar endavant tots aquests projectes, els recursos que han de portar aparellats aquests projectes, els calendaris i la seva execució doncs, en els propers anys de desplegament d'aquest pla d'acció. Amb un compromís clar que aquí no hi sobra ningú i que tothom és necessari que hi participi. Només així doncs, aconseguirem doncs, fer realitat allò que d'alguna manera hem anat cosint i hem anat treballant i per tant creiem que respon a les necessitats del Pirineu. Més enllà d'aquest treball i el compromís del conjunt del departament, no cal que us digui que hi és tot. Deixeu-me que faci una repassada aquests dies aquí al Pirineu. Vaig arribar dimecres a l'Aran i marxaré diumenge a la tarda. Hauré fet, entre d'altres coses, amb aquestes jornades molt... Vinc sovint per aquí, però bueno, ara estic parlant d'aquella part que em correspon com a consellera de Territori. Hem estat a Viella, a Bausen, a Tírvia, a Tremp, a Esterri d'Àneu, avui... Hi hem vingut i hem passat diverses vegades, però avui hi som aquí, a la Pobla de Segur a casa, per tant, a la Torre de Cabdella el diumenge, concretament a la Fira de la Pobleta de Bellvei i de la Vaca Bruna. Per tant, ha sigut uns dies intensíssims en els que hem escoltat molt, hem explicat moltes coses. Ara també us en diré alguna que penso que és molt important també pel Pirineu i l'Aran. Però sobretot, més enllà de les coses que he anat escoltant, jo diria que hem pogut parlar amb alcaldesses i alcaldes, amb la síndica del Consell General d'Aran, els presidents dels consells comarcals, també vam visitar l'Acadèmia Aranesa de la Llengua Occitana, l'Institut Cartogràfic i Geològic, i sobretot doncs, hem pogut contactar moltíssima gent que d'alguna manera ens plantegen també doncs, com viuen el neguit i el futur, i viuen també doncs, amb neguit quin serà el futur també pel Pirineu. Entre les iniciatives més destacades que hem compartit aquests dies i hem presentat, jo diria que avui, i ha sigut amb els alcaldes i alcaldesses, diria que no hi ha faltat ningú, amb la síndica d'Aran ho vam fer ahir, amb Alta Ribagorça, els dos Pallars, ara em deixaré algú de la Cerdanya... Per tant, hem compartit moltes coses, no? El desenvolupament de la Nacional 260, com anirà, i els camins que són propietat dels ajuntaments, però, president de la Diputació, tu, jo i qui convingui, doncs ens hi hem de posar perquè doncs, ells no poden. Sols no poden. Per tant, el compromís, com deia molt bé el president de la Diputació, hi és tot, i veig els alcaldes, per tant,
ho farem en la mesura i ho farem també doncs, per trams, perquè tot alhora doncs, és impossible poder-ho fer. Però diria que hi ha un element que per nosaltres crec que és un salt qualitatiu, que és la presentació avui de la integració tarifària del transport públic a l'Alt Pirineu i Aran. És un pas molt important, molt significatiu en la mobilitat sostenible al Pirineu, amb les dificultats que comporta doncs, també el desplegament de tota una xarxa de transport públic. L'orografia, doncs, ho deia abans també el president de la Diputació, no ens acompanya. 10 quilòmetres aquí és pràcticament una eternitat, perquè l'orografia és la que és, també és la gran riquesa que tenim. Per tant, ens hem de queixar, però en la justa mesura. A partir de gener, les comarques de l'Alt Pirineu i l'Aran es beneficiaran de tots els avantatges de la integració tarifària. Milers de persones veuran com es redueix el preu, el cost que paguen per utilitzar el transport públic i podran utilitzar títols bonificats com la T-Jove i la T-16 en alguns desplaçaments recurrents. La integració permetrà, abans en la presentació que fèiem aquest matí explicàvem, arribarà l'estalvi al 78% del preu d'alguns dels desplaçaments. Això, per tant, permet equiparar el Pirineu, l'Alt Pirineu i l'Aran. L'Aran després parlarem de la segona fase, perquè, com sabeu, l'Aran té competències pròpies en el territori de l'Aran sobre el transport, però en la relació que ha de tenir amb les altres indrets del país, doncs, efectivament, també es veu beneficiat. Això equipararà, com deia, el Pirineu a la resta de territoris i, per tant, al país, a tot el país, ja integrats, i és el pas, el primer pas, perquè la integració tarifària acabi sent de tot el país. Acabi sent de tot el país. Per tant, avui també ho deia els alcaldes i els presidents dels consells comarcals, que això serà una realitat, és a dir, és un compromís del govern de la Generalitat, és un compromís del president de la Generalitat, del president Aragonès, i és un compromís de la consellera de Territori i del conjunt del Departament de Territori. Cal reconèixer necessitats específiques derivades de les dificultats d'accessibilitat i la baixa densitat poblacional i alhora prendre consciència del context de noves necessitats que són derivades de l'emergència climàtica i dels grans desafiaments de caire social i econòmic, doncs, els que els hem de donar solució. Una situació complexa que hem de revertir mitjançant polítiques públiques que siguin capaces d'identificar les oportunitats d'aquest extens territori. Ens reforcin doncs, les potencialitats, sí, 10 quilòmetres, una eternitat, però quin potencial, quines muntanyes, quins rius, i per tant, com nodrim el país sencer de tota aquesta riquesa, no? I per tant, partint de la voluntat també dels habitants que viuen en el territori. Al Pirineu ens cal treballar per un element que abans em parlava a l'inici del discurs, per arrelar la ciutadania al territori, garantir doncs, l'accés a tots els serveis públics, amb infraestructures de comunicació que siguin adequades, que siguin resilients, per poder afavorir també la competitivitat de totes les activitats, per fer possibles els projectes vitals de tothom. És hora de defensar una relació del Pirineu i el país, i de la resta del país, perquè el Pirineu és país, en termes de cooperació i de solidaritat, una relació d'equitat territorial, treballar per la, això és parlar de la Catalunya sencera, treballar per la Catalunya sencera, i això vol dir adequar les polítiques públiques a les necessitats i a com és cada territori, com som cadascun dels territoris que composen el nostre país. El Pirineu ha estat, és i vol seguir sent un territori viu, amb persones que han de viure i han de poder treballar dignament al lloc on han nascut o al lloc que és la seva opció personal per viure-hi i, per tant, on han decidit construir el seu projecte vital. Es tracta d'un compromís amb el país sencer, que el té i l'ha de tenir doncs, tot el país sencer també amb el Pirineu.
I, per tant, amb aquest objectiu avancem per la millora de la gent a partir dels grans consensos, dels espais compartits, del desenvolupament sostenible, de fer efectiva la igualtat d'oportunitats, l'equilibri territorial i demogràfic. El compromís del govern ja és vigent. Algú també s'hi ha referit abans en les diferents polítiques sectorials i ho és tant com perquè l'agenda, en aquests moments s'està fent els treballs de l'agenda rural, de la llei de l'Estatut de Municipis Rurals, de la llei de muntanya, que avui també els hi explicava als alcaldes i alcaldesses i els presidents dels consells comarcals, doncs que tenim la voluntat de que s'aprovi una llei de muntanya. Volem una eina que ens permeti abordar amb tranquil·litat el futur, perquè l'eina que tenim és del 83 i ara ja no dona resposta pràcticament a les necessitats que ens planteja els territoris de muntanya. Una definició del que és territori de muntanya, eines per la governança, per la cooperació, per la col·laboració i, evidentment, també per la participació. Tindrem oportunitat de parlar-ne, tornarem a pujar per explicar quan el projecte de la llei de muntanya estigui perfectament dibuixat i, per tant, deixeu que passi per uns punts molt determinats que, si no, no completaria el discurs sencer. Treballem també amb el programa Arrelament. Nosaltres, des del departament, després doncs, el director general segurament que en parle i també la directora general. El programa Arrelament és un programa ambiciós perquè impulsa i reforça aquelles zones del territori que es troben en una situació de pèrdua de població que ja ha esdevingut crònica. Estem en aquests moments desenvolupant una prova pilot a les Garrigues Altes, la presentàvem la setmana passada i impulsarem aviat doncs, el sistema d'Organyà a l'Alt Urgell i, per tant, anirem desplegant el pla Arrelament. A partir del programa desenvolupem un conjunt d'accions que van directament a treballar l'equitat, l'equilibri territorial, que tenen com a punt de partida el reforçament d'aquells elements que són endògens, aquells punts que són forts del territori, de la part del territori en la que s'intervé, la seva singularitat i, òbviament, posant l'èmfasi en la dotació, i aquí també torno a reproduir una cosa que m'agrada explicar, que és la necessària dotació d'habitatge de lloguer social, la necessària dotació d'habitatge de lloguer social, i insisteixo en la qüestió, lloguer social, preus assequibles, perquè doncs, és la manera d'arrelar a ciutadania en el territori, però també és la manera d'afavorir activitat econòmica. Avui també hem parlat del lideratge de la Generalitat en el desenvolupament del que han de ser les actuacions a la Nacional 260 per dignificar l'eix pirinenc, per tal de garantir la seguretat viària, la fiabilitat i per tant també doncs, revertir anys d'oblit. Com deia, el nostre compromís també passa pels camins i carreteres, les que en són pròpies i les que no en són pròpies. Per tant, segur que aquestes jornades de reflexió i, per tant, d'excel·lència ens aportaran també elements perquè nosaltres els puguem incorporar en les polítiques que estem duent a terme i segurament que les reflexions ens ajuden també a millorar moltes de les coses que hem pensat o de les que estem fent. I estic convençuda doncs, que també el nostre full de ruta del futur en gran part es nodrirà del que avui i demà doncs, vosaltres debatiu en el si d'aquestes jornades. Moltíssimes gràcies per la iniciativa, pel vostre treball diari i, en definitiva, pel territori, pel Pirineu i per l'Alt Pirineu, pel Pirineu i també per l'Aran. Moltíssimes gràcies i que vagin molt bé les jornades. Gràcies.